El doble grau de Biotecnologia i Enginyeria Informàtica és un doble grau molt interessant perquè combina els camps de la informàtica i de la biologia o de la biotecnologia, i això habilita l'alumne a desenvolupar tasques en els que hagi d'analitzar una gran quantitat d'informació, desenvolupar programari propi, i això ajuda al desenvolupament de la indústria i de la recerca. Jo no sabia si fer Biotecnologia i Enginyeria Informàtica. I vaig veure aquest doble grau que dona la URB, que és únic a nivell estatal, i vaig pensar que era genial per mi. Ara he fet pràctiques des de primer i he vist que els laboratoris valoren molt la nostra polivalència i la nostra combinació de coneixements. Uno de los principales valores del doble grado es la versatilidad de los conocimientos adquiridos, y gracias a esta versatilidad de los conocimientos soy capaz de trabajar en un proyecto de investigación en la unidad de cuidados intensivos del Hospital Joan 23, donde a partir de una serie de indicadores biológicos de pacientes podemos obtener los factores que indican altos niveles de lactato y así predecir la mortalidad de un paciente.